La precarietat té més cara de dona que d'home, la precarietat laboral, no? La precarietat té uns trets característics que són la temporalitat, són la parcialitat en la jornada laboral i són els sous més baixos. La precarietat té cara de dona, o més cara de dona que d'home, perquè la presència en el món laboral de la dona està fortament vinculada a que les dones es veuen obligades a compaginar, obligades entre cometes, a compaginar les tasques remunerades del món laboral amb les tasques de cura i tasques domèstiques, que no són ni reconegudes socialment ni evidentment remunerades. I això què li comporta a la dona? Doncs que moltes vegades no puguin fer les seves jornades completes, hagin d'agafar excedències per tenir cura de petits o de grans. Entrem en aquesta roda i és evident que des del món laboral s'ha de legislar per avançar, però també com a societat tenim un camí per recórrer, per arribar a un repartiment igualitari dels càrrecs, no? Dels càrrecs en el món laboral, dels càrrecs de direcció de responsabilitat, això per una part, però també un repartiment de les càrregues dins de la societat, dins de l'àmbit domèstic.